Ara que estic trist, intente recordar per les carreteres de la meua soledat i em torna aquella olor de pólvora cremant i el roig de les fogueres de les nits de Sant Joan. La festa als carrers, la pluja d'estels, el 25 d'abril. Una, saps què? Diuen que les homilies d'Organyà no són els textos més antics en la nostra llengua valenciana. Des de finals del segle XII a principis del segle XIII hi ha uns 8 o 9 textos més antics en valencià que estos. A mi m'ha dit el meu iaio que el terme més vell que es coneix és un jurament de Radulf Oriol a Ramon IV. Però la pregunta és, si està més que confirma que aquests són els documents més antics en la nostra llengua, la majoria de la societat pensa que són les homilies d'Organyà. Això li dic al meu iaio, però ell continua dient que no han tingut la difusió necessària. També m'explica que és un document que prové d'unes homílies occitanes i per tant és una de les primeres llengües romàniques. A mi m'han dit que el document més antic és un jurament xicotet que el va escriure una persona que parlava de relacions feudals i de castells. I a tot això, tu saps d'on ve el valencià? Clar, segons la història, el valencià prové d'una llengua que es deia llatí, que es camparen els romans per tot arreu del món. Doncs sí que és interessant la nostra llengua. Les nostres companyes sí que tenen raó. És bonic parlar en la nostra llengua. Sí, i tant. T'agradaria que fem un recorregut a la seva història? Estaria genial. Anem a avisar a la classe i ho fem. Aquest nou idioma que neix en llatí va donar fruit a les 4 grans cròniques medievals, que són considerades les fonts històriques més importants de l'edat mitjana. Els 4 autors van ser 4 escriptors diferents, com Bernat Desclot, Ramon Muntaner, Pere Cerimonies i el gran Jaume I. Aquest últim va dictar la crònica personalment, que parlava dels esdeveniments més importants del seu regnat. Se'ns presenta com un gran heroi i diuen les males llengües que era molt graciós i campechano. Sí, què? Que tenim el rei Jaume en directe? Doncs passem la connexió amb el rei en Jaume. Sí, estimats companys, així em trobo en directe en Estivella, amb el rei Jaume I. Finalment, el meu invent ha donat el seu fruit i hem pogut viatjar enrere a l'any 1240 per fer l'entrevista de ma vida. Bon dia, rei Jaume. Bon dia, entrevistadora del futur. Què és el que vols saber? Jo tinc tantes preguntes que fer-te. Doncs va, que no tinc tot el dia, que tinc que seguir conquerint. No sé, em pots contar per què has decidit ficar a l'escuder valencià un rat penat? Contaré la història. Quan estàvem a les afores de València, va entrar un rat penat a la meva tenda de campanya i els meus soldats el volien matar i jo els vaig dir que no, que això se menjava els mosquits i les larves. Mare meua, un rat penat i no ens fa por? A quin sant? Quan estàvem a punt de dormir per la nit, els àrabs van intentar atacar-nos al nostre campament i vam escoltar un sonit de tambor i unes armes. Ah, clar, per la conquesta de València tenien que defendre's. Sí, però el soroll es va despertar i varen fer front als àrabs. I quan es varen anar els àrabs, jo vaig preguntar qui havia tocat el tambor i no l'havia tocat ningú. Mare meua! Anàrem a la tenda del tambor i vàrem veure el rat penat tocant les ales al tambor i en agradiment el varen ficar en l'escut de València. Gràcies, rei Jaume. Ha sigut un plaer. Mare meua, has entrevistat a Jaume I. Que rebet has estat. Ja ho sé, però encara queden més autors, mireu.
notícies. Avui, Ramon Llull és el nostre protagonista així en Estivella. Este escriptor va néixer a Mallorca en el segle XIII i va formar part de la cort del rei Jaume II. Conté les males llengües que era molt perdut i sempre anava raret de les faldes corteanes mallorquines. Tu te pots creure? Mare meua, així és, fins que un dia en somnis li va aparèixer el nostre senyor i varen tindre una revelació. Tenia que anar-se a viure con ermità a la muntanya i se va anar a Puig de Randa. Allí va passar un temps, fins que va abandonar el que ell havia de fer, que era adoctrinar els àrabs i ensenyar-los la religió cristiana, però en idioma sonari. Com que era tan pesat, finalment el rei Jaume II va construir un convent a Miramar per a que Ramon pogués ensenyar-se a ir als sacerdots per a poder adoctrinar als infidels en la seva llengua. Tot un personatge, este escriptor va passar a la història per a ser el creador de la nostra llengua, el valencià literari. I això què vol dir? Que va ser un dels primers que va utilitzar la nostra llengua per a escriure novel·les, llegendes i moltes coses més. Com el llibre de l'ordre de cavalleria. Així és. És molt apassionant la nostra llengua. Crec que d'aquest període també és un poeta molt gran, que es deia Ausiàs March. D'un ple més avant, però tranquil·la, que vaig a cridar a una amiga i ella us explicarà tot. De sí? Dime, Paula. Sí. Ara mateix estàvem parlant d'això, Lucía, Vera i jo. Sí, clar. Ara mateix vos ho contem. Qui era? Paula, que vol que li expliquem qui era Ausiàs March. Això està fet. Va néixer a Gandia i fou falconer reial des de ben jovenet. Gandia o a Beniarjó? A Beniarjó, però es va instal·lar a Gandia. Allí va escriure totes les seues obres i li varen fer l'home més important de les lletres valencianes. I això per què? Ell va influir en Garcilaso. A Garcilaso, com és castellà, li coneix tot el món, però a Ausiàs March no. Sí, i és dels més traduïts. Marc, tu sabies que abans també hi havia cotilleos? Sí, dius? Sí, mira i te conte. Ausiàs March estava casat amb la germana d'un altre. D'un altre? De qui? De Joanot Martorell. I qui era Joanot? Mira, que ho han a contar. Maria, tu saps qui va ser Joanot Martorell? Clar, no va ser el que va escriure el Quixot? Ah, no, perdona, que estic un poc marejada. Ixe va ser Miguel de Cervantes, un dels millors autors d'Espanya i del món. D'Espanya sí, però de València no, que va ser Joanot Martorell, que era de Gandia. Va néixer al 1400 i era un cavaller que va viatjar molt i va escriure llibres de cavalleria. Ostres, si Miguel de Cervantes també era un cavaller, molt ben millor un soldat, però la seva història conta d'un cavaller molt important que s'anomenava el Ingenioso. Hidalgo, el Quijote de la Mancha. I si era cartellà, Dona d'Alcalá de Henares, quasi res, que d'on era Joanot Martorell. D'ahir de Gandia. Saps què te dic, Lluna? Que se quedem en Joanot, que és d'ací de la terreta. Clar, i parlava con nosaltres i els nostres iaios i iaies. Vols que te conti un secret? Clar! Cervantes es va basar en la novel·la de Joanot per a escriure el Quixot. Què dius? Això no és possible. Al primer capítol del llibre ho diu, l'únic llibre que no es deu de cremar és el Tirant lo Blanc. Me queda morta! Tirant lo Blanc era un jove valent cavaller. Le deien Tirant perquè son pare era el cap d'una empresa de tirània. I le deien Blanc perquè sa mare es deia Blanca. Quan es va enterar de que a Londres hi feien tornejos, va decidir anar a Londres amb 29 amics joves més. Bon home, em dic Tirant lo Blanc. Anava amb uns altres gentils homes camí a Londres, però m'he adormit i el meu cavall m'ha dut fins aquí. Vos també sou cavaller?
Fa més de 50 anys que sóc cavaller. Oh senyor, ensenya'm-me tot el que em cal per ser cavaller. Tot està escrit en l'arbre de batalles. Llig-lo. Quan tornes a ta casa, vine i dime com has quedat. Ja Londres fou nombrat cavaller i en tornar va anar a buscar a l'ermità. Senyor, jo sóc cavaller i m'he guanyat el prestigi en la intel·ligència i les armes. M'alegre, has fet un bonus del llibre. Gràcies, senyor. I així comencen les aventures de Tirant lo Blanc. Una vegada a França, Tirant es va enterar de que les illes de Rodes van ser atacades i es van portar a Felip, que ell i Ricomana s'enamoraran. Tirant, jo confio en la teva noblesa i en la teva virtut. Parla amb mon pare i fixa la data del casament. Senyora, Felip no desitja res més que servir-vos i estimar-vos. Ai, Tirant, que feliç seria! Finalment se van casar-se el diumenge següent i així comença la segona aventura. Tirant va rebre una carta del rei de Constantinoble demanant-li ajuda. Allí coneixerà Carmesina i serà l'amor de la seva vida. Però la viuda no veurà bé aquest amor. Ell no te vol. Sols vol la corona del teu pare. Tot el que te diu ho fa per poder. No, ell me vol igual que jo a ell. No m'hi coles idees rares al cap. Ell és l'amor de la meva vida i jo sóc el d'ell. En canvi, Plaer de ma vida serà còmplice d'aquest amor. Tirant, quan m'agrada que vingues a veure, però és molt perillós. Saps que el meu pare no ens deixa estar a soles amb vos. Carmesina, no faria res més que embrutar el teu nom. He de tornar-me'n a anar. A veure si Plaer de ma vida convenç el teu pare per al casament. Tirant passa un temps a l'Àfrica i Carmesina dubta del seu amor. Oh, Plaer de ma vida, després d'estar tant de temps separats, no sé si ell m'estima. Clar que te vol, que no li veus la careta. Que ton pare té alguna cosa que dir-te, per ahí ve. Filla meua, avui mateix vindrà el papa a casar-vos. Si vols ser l'esposa de Tirant lo Blanc, ho seràs. I així fou, Tirant i Carmesina es van casar. Però al cap de temps, Tirant en un viatge es va ficar molt malalt i es va morir. I Carmesina, a la seva mort, com es va ficar molt trista, al poc de temps es morirà. Vos sona? Però tot no va ser tan bonic. Van haver moments difícils. Saps què? Ahir vaig llegir un llibre de la decadència, un llarg període de la nostra història de l'escriptura. En aquest temps no varen poder escriure en valencià. Ah, sí? No es podia parlar en valencià? No, Per què? no ho sé. Ah, sí, ja me'n recordo. Vaig llegir un període amb abuelo. Va haver una guerra que es deia Successió. Quan el rei va guanyar va prohibir escriure al valencià. I quan tornen a escriure en valencià? A la Renaixença I què és això de la Renaixença? és un moviment cultural de la tornada d'escriptura del valencià. Però el rei va decidir que podien tornar a escriure en valencià? No, van ser els autors Teodoro Llorente i Àngel Ximena van tornar a escriure al valencià. I això també tindrà alguna que veure en els Jocs Florals, un concurs que es celebrava a l'edat mitjana. Ah, i Teodoro Llorente i Constantina Llombard van fundar la Fundació de los Ratpenats. Sí, però ells també renyien. Ja, jo tinc un vídeo. De veritat? Vols que el poses? Sí, anem a veure. Sabem transportar el sentiment, viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble mòbil. Ja, tu, sí que me l'has pegat. Jo? No sé què dius. Sí, tu, ahir que te n'anares a parlar de los ratpenats per ser lo del cronista i no me digueres res. Que tenia que dir-te-lo a tu? Perquè som amics, no? Sí, però no vas pensar, ho sent. Que tu eres el meu mestre, no tindries que haver-te presentat. Per això mateixa, sé més de la història
I així podem col·laborar amb mama en crear la història del nostre regne. Sí, però per tornar al teu nom. Sempre has intentat arraconar les meves idees. El problema és que no esteu ni en contra de l'Església ni sou republicans. Tot és per tonteries, perquè no cregueu en la mateixa llengua. Mira, que no hi ha que mesclar la política en la llengua. I la renaixença té que ser cultural, no política. Ser el que nosaltres volem que siga. Això va passar al segle XIX. Vos sona aquest discurs? Avui en dia continuem amb el mateix. Sonarem en vez de criticar-nos, a les nostres mans està. Però continuem amb els últims anys, que com aneu a veure, farem molt productius. Va dir que t'estic esperant per a jugar en el pati. Què estàs fent? Què estic fent? En sèrio? Què estic fent? És que m'ha tocat elegir l'autor valencià per acabar el curs i no sé quin elegir. Si a Vicent Andrés, Estellés, Enric Veloç o a Sánchez Guarner. I m'estàs contant que n'hi ha tants autors valencians? Sí, mira. I al final, qual vas a triar? Crec que vaig a llegir a Vicent Andrés Estellés perquè té un poema que es diu Poble i està molt xulo. Me'l contes? Tinc una idea millor. Anem! Assumiràs la veu d'un poble. Seràs la veu del teu poble. I seràs per a sempre poble. I patiràs i esperaràs. I aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam. I tindràs set. I no podràs escriure els poemes. I callaràs tota la nit. Mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes. De fer-te l'ús de la corbata. Mira si he corregut a res. Mira si he corregut a res. He estat en Alfarrasí, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, en el Palomar Llacé, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, i en el Palomar Llacé. Omplim el sarro de pa, omplim el sarro de pa. Si vols que el guarde les cabres, que les figues ja s'acaben, que les figues ja s'acaben. Ja no n'hi ha, que les figues ja s'acaben, que les figues ja s'acaben, i raïm ja no